sempre que tinc una actuació pública tinc que donar les gràcies a algú, i vol donar les gràcies a vosaltres per la fidelitat que heu demostrat la majoria dels presents. La creació dels Premis de Difusió de la Cultura Popular per Nacapó respon a una necessitat, perquè no n'hi havia. Era precís agrupar els treballs que molta gent estava fent a nivell local i donar-los una preponderància, donar-los una entitat i al mateix temps fer que altres persones es posaren a investigar en el camp de l'etnologia, de les costums, del que ens conforma com a poble. Bernat Capó és un dels grans escriptors valencians que ens transcriu de forma moderna bona part de les nostres narracions, de les nostres tradicions, i que ho fa d'una manera, jo crec que molt bona, magistral, podríem dir-ne. I jo crec que aquesta és la gran aportació que fa a la cultura popular valenciana. El primer treball que va resultar guanyador va ser el costumari botànic de Joan Pellicer. I això és Dir-nos res. Eixa és una obra mestra, una obra cabdal per als valencians, i a partir d'ahí posàvem el llistó molt alt. Les temàtiques que s'han presentat al Premi Bernat Capó han sigut molt diverses. Trobem llibres que parlen de la indumentària, llibres que parlen sobre les llegendes, l'imaginari màgic valencià, com màgia per a un poble, llibres també que parlen dels jocs populars, dels llevadors, n'hi ha molts aspectes que s'han tractat en el Premi Bernat Capó, de les festes, ja siguen els bastonets del Genesí, els morts i cristians, i encara n'hi ha molts altres per explotar, molts altres per dur al Premi Bernat Capó. Vaig guanyar l'any 2010 el Premi Bernat Capó amb un llibre que em va donar moltes satisfaccions. El títol era Devocions marineres a terres valencianes. I aquest llibre jo vaig començar escrivint-lo en les devocions que n'hi havia al Marítim, que és el meu poble, el Marítim, els barris mariners d'ací de la ciutat de València. Però el que era important per a mi era tindre tot un conjunt de les devocions marineres a nivell de tota la comunitat valenciana. Aquesta història que no està mai escrita perquè és una història de sentiments. I això ha sigut per a mi el reconeixement del Premi Bernat Capó. Nosaltres, Joan Lluís Monjo i jo, vam guanyar el Premi Bernat Capó amb el llibre Els valencians d'Algèria l'any 2006. El premi va suposar una fita a la nostra línia d'investigació que va començar 5 anys abans. El Bernat Capó és importantíssim, és un dels premis en què es valora la cultura popular, es valora la història oral, tot allò que desapareix, que és més efímer. Què són els valencians del segle XXI i XXII? No sé, a través dels Premis Bernat Capó podrem analitzar què varen ser, què som, o també què podrien ser. Enguany és la 20a edició, per tant, portem 20 anys col·laborant amb el Bernat Capó, conjuntament amb l'editorial Bullent, i esperem fer-ho per molts anys més. Enguany fem 20 anys i esperem que siga només els inicis d'una vida. Tenim un futur que veurà sempre un horitzó per aquí girar aquest sol brillant, que ens dona la il·luminació per a
seguir caminant i, com digui el poeta, fer camí.